Doncs la companyia de comediants La Baldufa és una companyia originària de Lleida, del Far West de Catalunya, i és el fruit d'un grup de joves que fèiem diferents activitats sense ànim de lucre relacionades amb el món de la cultura i vam convertir el que era el nostre hobby inicial en el que va acabar sent la nostra professió. O sigui, estem complint els 15 anys de trajectòria. De seguida vam veure com que hi havia molta gent que venia amb diferents experiències amb els infants, vam creure que el nostre àmbit d'actuació en el que ens trobàvem més còmodes i que tenim coses a dir era el teatre, dit teatre familiar o teatre tots públics, teatre infantil. Els tres motors que fan la búsqueda cada cop que entrem en l'espai d'assaig, que és aquest, i que anem a buscar què volem dir, què volem que el nostre públic es trobi, intentem que siguin espectacles honestos, o sigui, l'honestedat, intentem sempre que hi hagi un component de risc, ja sigui per la concepció de l'espectacle, per la investigació visual, per la investigació temàtica, per el que sigui, però que sempre hi hagi alguna cosa a dir que creiem que pot aportar alguna cosa al panorama teatral i també per nosaltres és molt important intentar buscar la qualitat. Ens interessa molt que el públic que ve a veure un espectacle de Baldufa surti del teatre amb la sensació que s'emporta alguna cosa. En el nostre país, no només amb cultura, s'ha tingut una tendència sempre en donar molta importància a la infraestructura. Tenim una infraestructura que és preciosa, que ha costat molts diners, i en el cas del teatre, si ho traslladem al teatre o a la cultura, és el mateix. Creem infraestructures, ara pràcticament molts municipis de Catalunya tenen uns bons equipaments que no estan dotats, primera, de contingut i segona, de diners per a crear els continguts. Necessitem gent, programadors, polítics, tècnics, que pensin quin contingut se dona a les infraestructures. Estem en l'aspecte comercial, seria sobretot donar sortida als espectacles antics. El Príncep Feliç és un espectacle que s'ha estrenat el 2010 i estem intentant augmentar l'àmbit d'actuació i generar inèrcies amb diferents teatres europeus. I la part pròpiament artística estem preparant una òpera per al Liceu, que és el Guillem Tell, i que la veritat que és un repte molt important perquè és ficar-nos en un camp nou i desconegut per a nosaltres, que és l'òpera per a nens, i això es veurà al març del 2012 al Teatre del Liceu de Barcelona.